La plaça de les Cultures tornarà a ser l'escenari de la segona jornada gastronòmica intercultural de Canovelles. Coincidint amb el Dia Mundial de la Diversitat Cultural, l'Ajuntament organitza dissabte dia 21 aquest acte que comptarà amb mostra folclòrica i menjar tradicional de diferents punts del món. Es fa dissabte dia 21, això serà de 12 a 2 del matí, i llavors, doncs, eh, en comparació doncs, amb l'any passat hi ha una entitat més, que l'any passat ja volia participar però no va poder, i són sis entitats o col·lectius, i doncs, eh, eh, es farà, diguéssim, primer eh, es faran una sèrie de balls folklòrics folclòrics cadascú doncs, del seu país i llavors ja sí que ve doncs, la segona part, que és el tastet doncs, gastronòmic. Per un preu de 3 euros, tothom que vulgui podrà tastar les diferents propostes gastronòmiques pròpies de les entitats que hi participen. L'Hogar Extremeño, Dones Gitanes Emprenedores, Dones Marroquines, Casa d'Andalusia, Comissió de Sant Antoni Abat i Associació Cultural Femenina de Senegal i Gàmbia, un acte que ha comptat amb la col·laboració i l'esforç de moltes persones. Volem donar les gràcies a totes les persones que formen les entitats eh, que hi participen, però també a les que formen part de, de grups que no són entitat, perquè eh, són gent d'allà del barri i doncs, ells el que volen és potenciar doncs, la, la seva cultura eh, en, en el barri, i precisament és la plaça de les cultures, vull dir que tot va com una mica lligat. Qui vulgui gaudir de valls i gastronomia ho podrà fer aquest dissabte a partir de les 12 del migdia.